Sempre que vens a Andorra, comença una història en blanc. On trobes el que vens a buscar? Comences a relaxar-te. A gaudir de la millor cuina. A esquiar per pistes infinites durant tot l'hivern. Comences a descobrir el País de la Neu. Reserva la teva estada a vinandorra.com i comença una història en blanc. Andorra, el País dels Pirineus. Andorra, el País dels Pirineus, patrocina Central de Neu. Hola, què tal, família? Com esteu? Benvinguts una setmana més a Central de Neu, el programa que us acosta la cultura de la neu a les vostres pantalles. Ens trobem a l'equador de la temporada coincidint amb el que és l'edició de Carnaval. Així que, si ens voleu acompanyar, donem el tret de sortida al programa d'avui. Sigueu benvinguts! Avui, amb aquest nou capítol de la temporada, us ensenyarem la feina d'en Roberto Sarti, un esquiman que ha estat amb els equips de Copa del Món d'Espanya i Itàlia. Ah, no sabeu què és un esquiman? Doncs no perdeu pistonada d'aquest reportatge. Passarem per la vall suïssa de Silvaplana, on dissabte passat es va celebrar la 11a edició de l'Engadin Snow, on enguany va celebrar una premiere mundial, un paral·lel de freeride. Descobrirem la cota 2000 de Naturlàndia, al Camp de Neu de la Rabassa, un espai on practicar la modalitat de l'esquí de fons, com també realitzar diferents activitats amb neu en un paratge natural al 100%. Tot això amb l'estat de les pistes d'esquí de Catalunya, Andorra i sud de França, els breus de neu i el nostre concurs setmanal donant forma i contingut a aquesta edició d'avui de Central de Neu. Així que si ens voleu acompanyar en els propers 25 minuts, abrigueu-vos, perquè farem baixar la temperatura del vostre televisor. Som-hi! Lara Good for Central de Neu. Hola, Julia Mancuso for Central de Neu. Maria Ferris for Central de Neu. Sabeu què és un esquiman? En el següent reportatge descobrirem aquesta figura relacionada amb el món de l'esport blanc. Ho farem al costat de Roberto Sarti, un esquiman que ha estat amb els equips de Copa del Món, tant d'Espanya com d'Itàlia. Bueno, l'esquiman è un professional, primer de tot, que deve sapere, lògicament, de química per poder porre la sera sull'esquí. Deve sapere una mica di geometria per sapere lo che è il tuning e lo che è l'angolo del canto. Deve conoscere le macchine che travagliano gli ski, perché le macchine sono macchine e non hanno l'intelligenza vacante che può avere una persona. E deve essere una persona che ha un buon feeling con il suo atleta. Questo è un ski. Deve conoscere anche come travagliano le botte, le varie durezze delle plastiche. È un mondo, fare skiman e conoscere moltissime cose. La prima cosa che si ha da mirare a un ski è la planarità della suola. Després, da tappare il forat, passare le ski a macchina su una macchina che tiene una pietra e non una banda di licra. E després si va a fare il canto delle ski, fare l'angolo che necessita l'atleta, che sarà 88-87 gradi, o il turista che sarà 89 gradi. E cavate il canto, si inserirà le ski per fare in maniera che la suola realizzi in maniera migliore. Non è una feina molto facile passare una lima, perché bisogna avere molti anni di esperienza e sensibilità con le mani, molta sensibilità. E anche l'angolo per fare il canto sgasta. E calcolando che un grado è 0,034 di millimetri, con un minimo faglio si può caricare un canto. Ma logicamente sarebbe meglio passare sempre da un professionale per 2 o 3 vacate alla temporada. Però se uno ha una minima di praticità, di capacità di lavorare con una plancia o con un angler, può farselo tranquillamente. Però il migliore sarebbe passare 2 o 3 vacate da un taglier professionale che controlla il materiale. Perché se il materiale sta ben fatto, uno schia in maniera molto più sicura che se un materiale sta gastato.
La serra che sfica se le schiva sempre in funzione, dal mio punto di vista, dell'abrasività della neve, non sempre dalla temperatura dell'aria o della temperatura della neve, perché mes la neve è abrasiva e mes andrà una serra che ripari la suola dall'abrasione per l'iscamento. Il consiglio che io posso dare è che è meglio gastare, io che sé, 50 euro a temporata, andare in un taglier che controlla il materiale, piuttosto che che tu mateix gasti il tuo materiale. Non c'è un ski migliore che un altro, gli ski sono tutti uguali. C'è un ski che si adatta meglio a un tipo di skiador o peggiore tipo di skiador. E poi è lo skiman che va a personalizzare la preparazione delle ski o il montaggio mezzo andavanti o mezzo andadera della fixation in funzione del peso e del punto tecnico delle skiador. Come potete vedere, tengo in mano una botta della Lange, una botta premontata. Premontata che vuol dire? Vuol dire che può portare due tipi differenti di plastic. Questa è una botta ZB-ZC, ciò vuol dire che ha un plastic di 150 a basso e 130 ad alto. E una botta 92 di orma. Che è la orma? La orma è l'amplada della botta nel punto più ampio del peu. Gli abotas lange de 92 de orma, gli abotas lange de 97 de orma, gli abotas lange de 100 de orma. Che vuol dire? Cioè, vuol dire che la gente non deve fissarsi su una maniera di pensare che lange fanno mes botas stretta. Cada botas te la seva amplada, cada impresa te la seva amplada. La HID fa il modello B3 che è 95 de orma. Il modello RS, che è sempre un 130 de flex, che è 98 de orma. La nordica farà una botta che è 95 de orma e 98 de orma. Ciò va sempre in funzione del peu della persona. In moltissime botte, quando tu poggi la botta al peu e flessioni, la botta tende a anciarsi. Che vuol dire? Ciò vuol dire che va a cambiare la base di appoggio del peu. Il peu, quando la botta si ancia, va a fare movimenti da destra verso sinistra dentro le botte e non è una botta precisa, sicuramente non è una botta precisa. Quando uno compra una botta, normalmente ha da pensare che la botta apprezza molto il peu. Sì, sicuramente apprezza molto il peu, perché normalmente la persona va con bamban di sport o con ciancletta dentro al peu. Le botte possono essere personalizzate. Vuol dire che se in qualsiasi luogo la botta ti molesta può essere gastato il plastico con una fresa apposita. Quando si va a comprare una botta, la prima sensazione è che il dito del peu devono toccare a dal nella botta, perché flessionando il peu andrà in redera. Come notiamo, questa botta ha circa 17 gradi di inclinazione. Che vuol dire? Vuol dire che quando posiamo il peu dentro la botta, il peu caurà in questo punto. Quando flessioniamo, il peo andrà a radera e incontreremo un mese spai davanti. Il peo trasmettono delle sensazioni al cervello e quando noti alcuna cosa di rara sotto il peo, vuol dire che le ski sono da passare tramite un taglier o tramite un professionale. All'interno delle ski normalmente sono gli ski di taglier di alta gamma, sono tutti uguali, portano madera all'interno, portano uno o due capa di titanale per dare mes rigidità alle ski, possono portare fibra di vita, però normalmente le ski di taglier sono tutte uguali. Ma che sia Rossignol, che sia Dynastar, che sia Hido, che sia Stöckli o che sia, io che sé, Blitzer, sono tutte uguali, le ski di taglier sono tutte uguali all'interno. Les muntanyes de sud de France, Languedoc-Roussillon, patrocina aquest espai. Informació sobre els gruixos de neu, instal·lacions i pistes obertes que podeu trobar a les diferents estacions d'esquí alpines de neus catalanes, el grup d'estacions d'esquí del sud de França. Recordeu que aquestes condicions poden variar segons les condicions meteorològiques. Les muntanyes de sud de France, Languedoc-Roussillon, han patrocinat aquest espai. Hola, sóc la Laura Orguer i us envio una salutació a tots els seguidors de Central de Neu. Molt bones, em dic Dani Fornell, una salutació per tots els seguidors de Central de Neu. Ho tenia tot de cara i entrant entre els 5 primers s'emportava l'edició d'enguany del trofeu Andros.
Jean-Philippe Daigo no va fallar i va entrar en la quarta posició, la qual cosa li va donar el triomf de la general d'aquesta temporada. La cursa de velocitat sobre el gel es va disputar a Superbèze, en unes molt bones condicions del circuit. Aquesta darrera cursa va ser guanyada per Jean-Baptiste Dubois, amb Clio 3, seguit per Benjamin Rivière, que amb aquesta segona posició de la cursa aconsegueix també la segona posició de la general. Bertrand Ballas es va fer amb el tercer calaix del podi. Així doncs, Daigo és el clar vencedor d'aquest 2013 del Trofeu Andros, seguit per Rivière i Oliver Panis. Ara l'organització de l'Andros ja pensa en la propera edició de la temporada vinent. La 34a edició de la Marxa Beret es va disputar aquest diumenge amb una jornada molt complicada meteorològicament parlant, on les condicions eren de rigorós hivern i es va posar en dubte la celebració de la prova. Al final, el sol es va imposar i es va poder disputar la competició. La intensa nevada que va caure dissabte va deixar més de 70 centímetres de neu nova, que va acompanyar els quasi 1.000 esquiadors que no es van voler perdre aquesta cita. La Marxa Beret més blanca que mai. Aquesta és la prova de fons més popular i de gran participació de corredors, acompanyat d'un gran ambient. La prova, que consta de tres distàncies diferents, es va haver d'escurçar a la zona de l'Orri, ja que el vent era constant i s'havia acumulat gran quantitat de neu. Així, la prova de 42 quilòmetres va ser de 30, la de 21 a 15,8 i la de 10 a 6,9. La victòria de la prova dels 30 quilòmetres va ser pels germans Imanol i Loseba Rojo, membres de l'equip de la Refedi, que van arribar a la meta al mateix temps, fent el traçat amb 1 hora 31 minut i 55 segons, seguit a la tercera posició del podi per Sadurní Betriu. En categoria femenina, la victòria va ser per Elisa Hernández, seguida per Laia Obert i Piluca Gas, que tancava la tercera posició del podi. En la prova dels 15 quilòmetres i en categoria masculina, la primera plaça del calaix al podi va ser per Xavier Macías, seguit per Mario Parodi i Julian Armendaris. En fèmines, la victòria va ser per Berta Morral, seguida per Mayalén López Iñarra i Beatriz Blanes. I en la prova de menys distància, la de 6,9, la victòria va ser per Martí Vigo, seguit per Irineu Esteve i Oriol Jardell. En la categoria femenina, la primera plaça del podi va ser per Lídia Iglesias, amb Marta Cester i Jana Michot, que la van acompanyar al podi en la segona i la tercera posició, respectivament. Imagines el teu dia perfecte a la neu? A Vallnor ho fem realitat! Entra a ungrandiavallnor.com, crea el dia dels teus somnis i comparteix-lo amb els teus amics. Si ells et voten, tu esquies gratis. Mai ho has tingut tan fàcil. Entra a ungrandiavallnor.com i viu el teu gran dia. Esquí Andorra us ofereix aquest espai. Aquí teniu la informació de l'estat de les pistes d'esquí alpines de les estacions del Principat d'Andorra. Recordeu que podeu consultar diàriament aquestes informacions a través dels portals web dels diferents camps de neu d'Andorra. Això és Central de Neu, ja sabeu que cada setmana tenim un concurs en marxa. Atenció al d'aquesta setmana, perquè hi ha un pack que inclou dos forfets de dia per Vallnor, dos per Gran Valira, un conjunt de roba tèrmica de darrera generació de la marca HG, una subscripció a un any a la revista Solo Nieve i un tàndem de speed reading. Si voleu guanyar aquest pack, què heu de fer? Doncs enviar-nos un vídeo divertit fent el Game Style sobre la neu. El més original i divertit, segons el nostre criteri, s'emportarà aquest pack de carnaval. Sempre que vens a Andorra, comença una història en blanc. Reserva la teva estada a vineandorra.com. Andorra, el país dels Pirineus. Hello everyone, my name is Per Jonsson, I'm a free rider. I think you all should come to Gran Valira and have some fun with the Central de Neu. El freeride agafa ara mateix protagonisme a Central de Neu, amb el Engandines Nou. L'onzena edició de l'Engandines Nou va celebrar una premier mundial aquest cap de setmana. Per primera vegada en una competició de freeride, dos participants prenien sortida al mateix temps.
Aquest primer paral·lel de freeride va tenir lloc al Fjord de Face, a la vall suïssa de Silvaplana, on els riders s'anaven eliminant a cada mànega i on el guanyador era pujat al punt de sortida en helicòpter cada cop. Una modalitat de competició que permet una comparació directa entre els dos riders, que han demostrat la seva habilitat en triar una línia més fluida, més control i de salts espectaculars, i on a vegades competien a pocs metres de distància i altres quedaven força distanciats. Una modalitat sobretot molt interessant de cara als espectadors. Donat les previsions meteorològiques, la cursa es va avançar un dia, però tot i això, les condicions de visibilitat no eren òptimes. Aquest fet va ser aprofitat pels riders que es coneixien bé la muntanya, com el guanyador en la modalitat de surf de neu, l'austríac Flo Orley, participant per desena vegada, que es va imposar el suís Julien Zambetti. Els dos esquiadors van triar dues línies molt diferents, essent la de Flo més neta i fluida als ulls dels jutges. La final en modalitat d'esquís va ser un assumpte purament austríac, on la veterania de Matthias Hanholder es va enfrontar al novell Rafael Webhofer. Els dos riders van competir frec a frec, molt a prop l'un de l'altre, produint els moments més espectaculars de la jornada. I mentre Hanholder triava una bonica i fluida línia, el jove Webhofer mostrava molta més creativitat en una neu força difícil. Fórmula que va ser preferida pels jutges. Aquí teniu la informació de les estacions d'esquí nòrdiques tant d'Andorra, Catalunya i de les estacions del sud de França. Una informació que pot variar segons les previsions meteorològiques de les properes hores. Ja sabeu que podeu consultar i trobar més informació a les pàgines web de les estacions d'esquí de fons. El camp de neu de la Rabassa, després de patir durant dues temporades la manca de neu, enguany té obert al 100% el seu circuit de fons, com també les activitats alternatives a l'esquí. Gràcies a la nevadeta que hem tingut els últims temps i després de dos anys sense poder pràcticament engegar el tema de neu, doncs tenim el tema de l'esquí de fons al 100%, tot el tema dels tobogans de neu, el tubi i el minitubi, les motos de neu, les raquetes, i bueno, una oferta important per poder gaudir amb un espai com aquest amb dies de neu que hem d'aprofitar. Doncs l'esquí de fons per nosaltres és l'essència de l'estació a l'hivern, és un esport que cada vegada s'està potenciant més, estem fent més esforços per poder garantir el que són les pistes en les millors condicions i cada vegada per sort tenim més aficionats que pugen per gaudir d'un espai com aquest practicant un esport tan especial com l'esquí de fons. 15 quilòmetres de pistes, un quilòmetre que sí que correspon al Prat de Conangle, el que és la iniciació, el Prat d'Aprenentatge, i després tenim el que són les pistes del bosc distribuïdes en tres nivells, la pista verda, la pista blava i la pista vermella. Sí, doncs el fet de començar amb la canalla més petita, amb aquest esport, de cara a el que és la descoberta amb el medi, la iniciació amb la neu, doncs té uns beneficis potser encara més adients, no? Per el que és la canalla petita, hi ha poc risc de lesió, és un espai molt plans, doncs això pot fins i tot tenir un benefici de cara al futur amb la pràctica d'altres esports d'hivern. S'aprofita el que és el Prat d'Aprenentatge, el Prat de Conangle, que és la zona més plana. Doncs aquí tenim una primera presentació de lo que és el material, les característiques del material, que la diferència de la resta d'esquís, no? Que és una mica el que tothom té al cap, que és l'esquí alpí. Es fan unes primeres tècniques a nivell de seguretat, el lliscament, primer contacte amb la neu, les caigudes, i bueno, a partir d'aquí, si tot va bé, doncs, ens anem a les pistes, que tenen un altre desnivell, tenen unes altres característiques, però bueno, totes amb el 100% de seguretat.
raquetes de neu és una activitat molt demanada també, és un contacte amb la natura i amb la neu, amb un bosc fantàstic, llavors no requereix una tècnica molt depurada, ho pot practicar tothom i a partir d'aquí doncs, la gent arriba o lloga el material i fins i tot si vol un guia de muntanya que els pugui acompanyar per fer una sortida o una excursió i les expliqui una mica els tindes de la zona o bé directament la gent que amb el seu propi material doncs, puja i tria uns dels itineraris que oferim amb la neu que hi hagi la qualitat d'aquesta. Tenim itineraris per tota mena de públic, vull dir, tenim des d'un quilòmetre una volteta, doncs la gent que vulgui anar fins a la zona de Pimes, la gent que vulgui triar una zona més dels búnquers, per tot el context cultural que té, vull dir, ja de tots els nivells, de tots els quilometratges que vulguin triar. Doncs els tobogans és una oferta molt, molt lúdica que té molt èxit, sobretot amb la canalla més petita i consisteix en un pneumàtic que mitjançant un remuntador mecànic que arribarà fins a la zona de les pistes i a partir d'aquí, depenent de la qualitat de la neu i les condicions de seguretat que puguem oferir, doncs baixant per aquestes pistes. I sense dubte doncs és un dels èxits també que tenim quan tenim neu per grans i per petits. La moto és un atractiu fonamental també, cada vegada s'està posant més de moda i ho estem intentant promocionar al màxim, sempre amb un respecte de sostenibilitat, sempre compatible amb la resta d'activitats que tenim, per no intentar barrejar diferents activitats i respectar tota mena de públic, sempre amb un monitor guia i amb uns paratges també impressionants per poder gaudir de la natura d'una altra manera. La part del camp de neu, la cota 2000, és un ventall d'ofertes més de neu i més esportives, però evidentment tenim tota la zona del camp base amb un ventall d'activitats més lúdiques, com poden ser doncs, el tir a l'arc, els ponis, l'estructura de l'air trek, tenim el paintball, tenim el golf, vull dir, una altra oferta, ja et dic, més lúdica i per complementar tota la resta que hi ha a Naturlàndia i evidentment al país. Jo crec que la zona de la Rabassa té un ventall de propostes culturals, de natura, de fauna, de flora, vull dir que jo crec que s'adapta una mica a tots els nivells, totes les edats i totes les temàtiques. Aquests són els gruixos de neu que podeu trobar a les diferents estacions d'esquí alpines de Catalunya. Recordeu que aquestes condicions poden variar segons les condicions meteorològiques. Per aquest motiu, recordeu que podeu consultar i trobar més informació a les seves webs. Streisand. Barbara Streisand. Streisand. Amics, fins aquí aquesta edició de Carnaval de Central de Neu. Abans de marxar, recordar-vos que tenim un concurs en marxa i que podeu guanyar un pack que inclou dos forfets de dia per Gran Valira, dos per Vallnord, un conjunt de roba tèrmica de darrera generació de la marca HG, una subscripció a un any a la revista Solo Nieve i un tàndem de Speed Reading. Com podeu guanyar aquest pack? Doncs ens heu d'enviar un vídeo fent el Gam Style sobre la neu al Facebook del programa. El més original i divertit, segons el nostre criteri, s'emportarà aquest lot de Carnaval. Nosaltres ho deixem aquí fins la setmana vinent. Fins llavors, bona setmana i bona esquiada!
Sempre que vens a Andorra, comença una història en blanc. On trobes el que vens a buscar? Comences a relaxar-te, a gaudir de la millor cuina, a esquiar per pistes infinites durant tot l'hivern. Comences a descobrir el país de la neu. Reserva la teva estada a vinandorra.com i comença una història en blanc. Andorra, el país dels Pirineus. Andorra, el país dels Pirineus, patrocina Central de Neu.